Si estiras prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et falta. Un Jesús personalitzat, algú que escolti les teves oracions, algú a qui li importa el que et passa, el teu Jesús a mida, algú que escolti les teves oracions, algú que hi és sempre, et sents ignorat i estàs tot sol, creus que ets una pallaringa, però... 24 hores, 7 dies a la setmana, per telèfon em pots trucar. Truca, et faré creient, posa'm a prova i si sents una angoixa al pit. Bum, bum, bum. Jo en sé la causa, ho sé tot i t'enyoraré. Jo t'enyoraré, saps que ho he fet i ho puc tornar a fer. Si estires prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et falta. Si estires prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et dono. El teu Jesús personalitzat, algú que escolti les teves oracions, algú que li importa el que et passa, el teu Jesús a mida, algú que escolti les teves oracions, algú que hi és sempre, que et sents ignorat i estàs tot sol, creus que ets una pallaringa, però... 24 hores, 7 dies a la setmana, per telèfon em pots trucar. Truca, et faré creient, posa'm a prova i si sents una angoixa al pit. Si m'ho confesses, jo ja en sé la causa, ho sé tot i t'enyoraré. Jo t'enyoraré, saps que ho he fet i ho puc tornar a fer. Si estires prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et falta. Si estires prou el braç, arribaràs a tocar la fe que et dono. El teu Jesús personalitzat i a mida. Si tens un amic que ho necessiti, faig un 2 per 1. Estira el braç amb força, estira el braç amunt, estira el braç cap enrere, fes un saltiró, te lo punta,